Vila-real és capdavantera en gran part de la seva oferta comercial, però l'encant d'un poble es troba en no perdre els seus arrels. Per això són importants també els seus pastissos tradicionals, de molta fama dins i fora de la ciutat. Un paradís per als llépols que es regeix per un exhaustiu calendari de sucre i farina. Per Nadal tenim els tarrons, que és el més principal que n'hi ha. Després estan els pastissos de glòria i els pastissos de confitura. A Sant Josep fa una pasteleria variada i el típic és el bunyol de Sant Josep, també el fem. I després hi ha molt bé Pasqua. A Pasqua tenim les mones i les panadetes. Les panadetes és el que més se ven. Segons mana la dita, per Nadal torrons, però són moltes més les delícies que es poden trobar als aparadors de les pastisseries en les festes nadalenques i que ja s'han constituït en tradició. Els pastisses de sempre, de cabello, de moniato. Després, pel dia 25, solem fer les glòries, que és un pastís gran de merengue. El merengue és un dels ingredients més propis de la rebosteria mediterrània i peça clau en els forns de Vila-real. Nosaltres fem normalment el merengue tradicional. Està també el merengue italià. El merengue italià és en sucre en gra. I després estan les diverses pastes de merengue, la més típica és la Llibertat i el merengue de cafè. Darrere de gran part d'estos mostradors, i gràcies a molts anys d'experiència, els rebosters de Vila-real han viscut de primera mà el canvi de tendències en els hàbits dels consumidors. Els pastissos de crema, massa dolços per a molts paladars, han deixat pas a altre tipus d'ingredients. Fem una pasteleria un poc més vanguardista, com se pot veure així. Més dedicada al semifrio, al bavarois o a musses de xocolata, de cafè, de iogurt. La gent va canviar un poc i va agarrar més ja les mousse, la tarta de nata, però la que més se ven de totes és la pilota de Flare. És la reina. Es tracta d'una de les delícies més típiques de Vila-real. Són les pilotes de Frare, un pastís farcit de crema i amanit amb sucre. Amb ingredients tradicionals, la seva pasta necessita de diverses hores de fermentació. Quan ha fet aquesta primera fermentació, entonces és quan les fem, les pilotes, i tornen a passar una altra vegada a l'estufa perquè faci una altra fermentació. Quan ha fet aquesta altra fermentació, entonces s'agarren i se fregeixen. Quan se gelen, anem a dir, se rellenen de crema i se passen per sucre. La seva elaboració és llarga i costosa, però el resultat el fa mereixedor de la seva fama, tant dins com fora del poble. Altres especialitats són els rotllets d'anís, els pastisses de confitura, els pasqualets i, des de fa poc, els postres de Sant Pasqual, una recepta tradicional que s'ha treballat per recuperar en els últims anys. Ous, sucre, gelatina per espessar-lo i mistela. Se mescla tot, se porta a ebullició i ja se tira de les tarrinetes i ell sol es quallar. També els salats s'han expandit gràcies en bona part al canvi de gustos dels consumidors. Mentre que anys enrere era pastisseria dolça en gran mesura la que imperava al mostrador, actualment la majoria dels clients prefereixen el sabor salat. La típica de tomata, de verdura, de ceba, de jamón de york, i després fem variacions en verdures, albergina, de xampinyons, ne fem una de verdures però a tacos, pebrera, albergina, carabassa, ceba, tot mesclat. De marís ne fem també, de querella i ceba, se pot fer de tot. De lo que tu pugues pensar, se pot fer la coca. Però on la pastisseria es transforma en art és en l'apartat de bomboneria. El món del xocolate és capaç de fer-li perdre les formes al menys llépol, de diferents tipus i grandàries, i amb les més inimaginables combinacions, ja per als més clàssics i per als més atrevits. Fem diferents tipus de relleno, toquem l'estrufel, la llendulla, toquem també els fruits secs i algo de licor, en menys quantitat. Tant és si la tendència va per als dolços o per als salats. El millor és deixar-se caure en la tentació del paradís que suposen els pastissos de Vila-real.